Els membres de la Fundació Salut Empordà han proposat al comitè d'empresa que els treballadors acceptin rebaixar-se el sou un 5%. Amb aquesta proposta, segons explica el president de la Fundació Santi Vila, es podria evitar l'aplicació immediata d'un expedient de regulació d'ocupació. De moment ja s'han fet les primeres negociacions, però des de la presidència de la Fundació s'espera que aquest ERO finalment es pugui evitar. Bona nit, ampliarem aquest tema d'aquí uns moments. Ara, però, fem una petita repassada. Altres titulars també destacats d'avui. Les antenes de telefonia mòbil del carrer Balmes de Figueres segueixen generant queixes. Els veïns continuen demanant la retirada de les antenes de telefonia que hi ha situades a la terrassa d'un edifici al carrer Balmes de Figueres, que es va instal·lar el 1998. Ja està en funcionament el renovat centre cívic de la marca de l'AM. Aquest equipament s'ha ampliat i ha passat de tenir 540 metres quadrats a tenir-ne 1.500. El centre cívic ha de donar servei a tot el barri, però també serà una infraestructura clau per la ciutat. El nombre de sales on es podran fer activitats s'ha multiplicat per 3. A través de fotografies, diferents famílies expliquen les seves experiències de ser famílies d'acollida. Aquesta mostra fotogràfica vol animar les unitats familiars a tenir un membre en acollida, així com també mostrar la feina que es fa tant des de la Generalitat com des de la Fundació Infància i Família. La Fundació Salut Empordà vol evitar que s'hagi d'aplicar un expedient de regulació. Des de la Fundació s'està negociant amb el comitè d'empresa perquè els treballadors acceptin una rebaixa del seu sou del 5%, igual que es va aplicar als funcionaris públics. Si s'accepta aquesta rebaixa, es podria evitar aquest ERO. La situació de l'Hospital de Figueres s'està negociant entre el comitè d'empresa i els membres de la Fundació Salut Empordà. El president de la Fundació Salut Empordà, Santi Vila, ha demanat als treballadors que acceptin rebaixar el seu sou un 5%, tal com es va aplicar a la resta de treballadors públics. Als treballadors de l'Hospital de Figueres, al ser privat, no se'ls va aplicar per llei aquesta reducció. Santi Vila, analitzant la situació financera de l'hospital, veu com aquesta mesura podria evitar l'aplicació imminent d'un expedient de regulació d'ocupació. Però creiem que aplicant aquesta mesura, si aconseguim doncs, que els treballadors i treballadores de la Fundació Salut Empordà doncs ens condonin doncs el pagament d'aquesta quantitat, doncs ens estalviarem cap tipus de mesura, aquesta sí molt més traumàtica, tipus expedient de regulació, i per tant doncs arribarem a final d'any havent aconseguit la nostra missió, que era estabilitzar econòmica i financerament a la Fundació Salut Empordà, sense que això doncs tingués un impacte fort ni en la complexitat de la institució ni en tota la seva cartera de serveis. De moment, aquesta solució s'està negociant amb el comitè d'empresa. Segons ha explicat el president, l'hospital ha patit una retallada en la compra d'activitat de prop de 5 milions d'euros i en l'últim any, gràcies a les mesures d'estalvi en gestió, s'ha aconseguit estabilitzar la situació d'aquesta institució sanitària. Analitzant aquestes dades, s'ha considerat que per mantenir l'estabilitat econòmica de l'hospital es podria aplicar la reducció d'un 5% en els sous dels treballadors. D'aquesta manera s'aconseguiria evitar l'ERO. Ara caldrà veure si els treballadors accepten aquesta proposta, que segons la Fundació és menys agressiva per l'hospital que l'expedient de regulació d'ocupació. Les antenes de telefonia situades al carrer Balmes continuen generant queixes entre els veïns de la zona que reclamen la seva retirada i complir amb la normativa de la modificació puntual per la implantació de serveis tècnics de telecomunicacions. Els veïns del Poble Nou continuen demanant la retirada de les antenes de telefonia que hi ha situades a la terrassa d'un edifici del carrer Balmes de Figueres que es van instal·lar el 1998. Sembla ser que aquestes antenes incompleixen la normativa de telecomunicacions aprovada el 2009 per l'Ajuntament, on es preveia que les antenes d'aquestes característiques es situessin en zones allunyades de vivendes. Tot i que els veïns s'han reunit amb el regidor de Medi Ambient en diverses ocasions, no en tenen prou. Denuncien que aquestes antenes són il·legals i per això reclamen la seva retirada imminent per la proximitat als habitatges i per les possibles afectacions a la salut dels veïns que els hi podrien provocar. Aquest matí s'ha restablert la circulació de la línia de Rodalies de Barcelona-Portbou després que hagi estat tallat pel descarrilament d'un vagó a Vilamalla ahir a la tarda. Fins llavors els trens circulaven per una sola via entre Vilamalla i Sant Miquel de Fluvià. Recordem que l'accident va causar una fuetada cervical a un dels passatgers que va ser traslladat a l'Hospital de Figueres, d'on va poder marxar pel seu propi peu. Ja està en funcionament el nou centre cívic de la marca de l'AM. Aquest equipament s'ha ampliat ara i permetrà donar serveis més enllà del barri. La intenció de l'Ajuntament és que aquest equipament doni servei a tota la ciutat.
Aquest és l'aspecte del renovat centre cívic de la marca de l'AM. Aquest equipament ha passat de tenir només 540 metres quadrats a tenir-ne 1.500. D'aquesta manera, el nombre de sales, que abans era de 4, ara s'ha multiplicat per 3. A més, la construcció d'aquesta ampliació ha suposat un estalvi del 26% del que havia de costar inicialment. Finalment, ha costat 1.183.000 euros. El centre cívic de la marca de l'AM ha de donar servei al barri, però també a la resta de la ciutat. És un equipament que servirà per l'activitat cívica, per l'activitat social i educativa del barri de la Marca l'AM, però que també disposarà de moltes activitats que estan dirigides al conjunt de ciutadans i ciutadanes de Figueres. Com veureu, hem triplicat la superfície del centre cívic respecte a l'equipament que hi havia anteriorment, i estem convençuts que serà un dels nostres bastions de cares a fer les polítiques socials d'integració i de foment de la diversitat cultural que hem de fer a la ciutat. La intenció és que el centre cívic de la marca de l'AM, que ja ha entrat en funcionament, es rebategi amb la participació de tots els veïns. Ara aquest equipament disposa d'una sala de gent jove, de gent gran, sala de ball, així com també un espai d'atenció mèdica. S'ha canviat el punt d'entrada al centre i s'ha dotat d'un vestíbul més gran que serveix per distribuir tota l'activitat. El dia del Pilar va registrar un nou rècord d'altes temperatures a la demarcació i a la comarca respecte als mesos d'octubre d'altres anys. Ja fa uns 22 dies que vàrem estrenar la tardor i encara no s'ha deixat notar gaire. Diversos municipis a l'empordanesos van arribar a superar els 32 graus, com ara Cabanes i Espolla, que superaven els 34 graus, i Ventalló va arribar als 33,8 graus. A la capital de l'Alt Empordà es va registrar una màxima de 32,2 graus. A partir d'avui les temperatures van baixant. De cares a demà sembla que seguirem tenint sol a la comarca, però de cares a dissabte es preveuen núvols i baixada suau de temperatures. Amb aquesta informació arribem ara a la mitja part de les notícies. Fem una petita pausa, però tornarem de seguida. Avui a l'entrevista parlarem amb un dels components del grup alt empordanès, Mary Poppins. Tot i això, d'aquí uns moments. Fins ara. Let's go! El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spark, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. En Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La DEPAF perd davant el Sant Josep de Badalona en el partit ajornat de la segona jornada de Lliga. Jugaven en camp contrari. El marcador va quedar favorable al Club Bàsquet Sant Josep amb 91-80. Amb aquesta afegeixen ja una nova derrota en una temporada que han començat amb mal peu. Els d'Oriol Revert
tornen a afrontar-se a una nova jornada, la cinquena, aquesta vegada a casa, on acolliran el seu nou rival, el Minguella. Els dos equips tenen el mateix nombre de punts i són coets a la taula classificatòria. El tenis taula Tramuntana està d'enhorabona perquè ha aconseguit sumar la primera victòria de la temporada amb l'equip masculí de divisió d'honor. El primer equip del Tramuntana aquest cap de setmana va jugar contra el Torrelavega. Tot i jugar fora, van derrotar el seu rival per 4-2. Ara els tramuntanencs respiren més tranquils ja que s'han situat a la part mitja de la classificació. D'altra banda, l'equip femení de Primera Nacional ha aconseguit també una victòria en el seu partit debut. Les noies del Tramuntana es veien les cares amb el Cassanenc. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. El proper any 2012 es compleixen 200 anys del naixement de l'escriptor polític i exalcalde figuerenc Audó Terrades. La regidora i portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Figueres, Mireia Mata, serà l'encarregada de portar a terme els actes d'homenatge a Abdó Terrades. L'alcalde de Figueres, Santi Vila, valora el nomenament de Mata com un fet important que demostra la voluntat del govern de comptar amb els regidors del consistori municipal, independentment del seu color polític, per encapçalar accions de la ciutat. Terrades va néixer a Figueres el 1812 i va morir a Cadis el 1856. L'experiència de ser una família d'acollida a través d'imatges. Aquesta és la primera exposició que es fa al recent estrenat centre cívic Marc Adalam. A través de panells informatius s'explica la feina que es fa des de la Fundació Infància i Família. Tu pots canviar la vida d'un infant. Aquest és el lema d'aquesta exposició de les experiències de famílies que ha tingut un infant en acollida. A través de fotografies s'expliquen aquestes experiències per tal d'animar altres persones a aquestes mateixes vivències. Doctorat en La Fundació Infància i Família treballa per ser un instrument de desplegament de polítiques públiques a la promoció del benestar cap a la ciutadania en general i en els infants en particular. En aquesta mostra hi col·laboren la Generalitat, l'Institut Català de l'Adopció i també la Fundació Infància i Família. El vestíbul del Centre Cívic de la Marca de l'AM mostra les experiències d'aquestes famílies d'acollida fins al proper mes de novembre. Avui a l'entrevista parlarem amb Roger Iaixà, que és un dels membres del grup Mary Poppins. Molt bona nit. Molt bona nit. Des del 2009 fins ara Mary Poppins va néixer el 2009, però fins ara és quan ha tret el seu primer disc. Com ha anat aquesta evolució d'aquest grup? Bé, ha sigut una evolució divertida, ha sigut amb els seus alts i baixos, però vull dir, nosaltres sempre hem sigut un grup que ens hem mogut sempre de cara a muntar l'espectacle, de cara, diguéssim, a organitzar concerts. Nosaltres el que ens agrada és disfrutar amb el públic. Però sí que teníem la idea, teníem ganes de deixar constància, no?, i treure físicament, no?, i les nostres cançons en format físic, diguéssim. Qui sou els integrants de Mary Poppins? Mira, sóc jo, que faig de cantant, anticantant, faig una mica de tot, fem una mica del show. Llavors tenim l'Àlex Almarza, que és el líder indiscutible del grup, és el guitarrista, és el que compon el que són les cançons, I l'Alfons Gumbau, que és el fonamental, que és el videojockey o videodj, que és qui ens posa, qui fa la part visual de tot l'espectacle, diguéssim, no? Amb projeccions, amb sons, ens munta tot, diguéssim, i la part visual. És difícil portar a terme un projecte com aquest, que jugui una mica amb el vídeo i jugui també amb la música? Sí, bueno, és de cara a la posada en escena,
en quant a els grups, diguéssim, els tècnics actuals sempre estan molt pensats, diguéssim, o les configuracions en els grups estàndard, diguéssim, no? En un guitarra, un baix, una bateria, un cantant. Clar, nosaltres, al portar bases electròniques, en portar sons variats, ja, sí, potser és possiblement un punt afegit que sempre ens costa una mica més, diguéssim, a l'hora de preparar, diguéssim, el muntatge. Però bueno. Cal dir que sou un grup a l'Empordanès. I bé, per què us dieu Mary Poppins? Bueno, som a l'Empordanesos, som d'aquí, i el nom del grup és bastant curiós, perquè de fet el grup va néixer com tres amics amb ganes de fer coses, divertir-se, sobretot divertir-se i fer-ho passar bé. El nom del grup va ser esporàdic, que al fons un dia va dir, oh, mira, com que fem pop, ens podem dir Mary Poppins, pel rotllo de fer pop, Mary Poppins. I hi-ha-ha-ha ens va quedar Mary Poppins, ens va agradar aquesta estètica, diguéssim, de som els Mary Poppins, no? com si tinguéssim una líder que fos la Mary Poppins, doncs també ens agrada aquesta part, diguéssim. No? Tot i que sona igual, no s'escriu igual. No, és amb llatina i amb una P. Les vostres lletres de què tracten? Bueno, tracten de temes nostres, i sempre vam pensar a fer una música, o sigui, el pop sempre és un estil musical que sempre ha tractat molt de les emocions, dels sentiments, de la part amorosa, de les decepcions. Nosaltres vam dir, vale, nosaltres fem pop però amb bases electròniques, o sigui, ja hi ha un punt més, i vam dir, i les cançons parlaran de coses, sí, que nosaltres, per nosaltres són de sentiments i tal, però com pot ser parlar d'una pel·lícula zombi o d'una sèrie de televisió o d'una... O sigui, tot plegat eren coses que a nosaltres ens agraden molt, però sí que toquen temes, diguéssim, el que es començarien com a friquis. Quants de temes composa el nou disc? 11 temes. I bastant variats, ja et dic. Són, diguéssim, dels temes d'informàtica, televisió, coses que bàsicament a nosaltres ens diverteixen molt, i per lo que estem veient, a la gent també i li agrada i li diverteix. La Game Boy i els videojocs serien part d'aquests temes que us agraden, sí, molt. Sí, exacte. De fet, hi ha una gran cançó que a mi m'agrada molt, que és el Vermell, que justament tracta, és de molt de sentiment, però no tracta sobre una certa d'amor, no, tracta sobre la mort d'una consola, no? Sobre que es va morir i com un jugador doncs pateix i viu aquell moment. De fet, la imatge del disc té a veure, sí, una mica amb... Sí, bé, a l'hora de pensar el disc, vam dir, home, busquem-hi també alguna cosa, no? Perquè ara en el temps, diguéssim, que tot és digital, que tot funciona per la xarxa, per internet, tot és que el suport físic està desapareixent, van dir, està bé, però vull dir, fem alguna cosa, no? que tingui el punt afegit, que no siguin només les cançons. I per això vam pensar a fer, diguéssim, un disseny aquest divertit en consonància al nostre estil musical i a les nostres lletres. Vam dir, home, i en veritat, doncs sí, com podeu veure, és un cartutxo de Game Boy amb el joc de Mary Poppins, diguéssim. I tot el format, diguéssim, doncs es pot, ja el tema, diguéssim, és una fitxa del Tetris. Aquest disseny l'heu fet vosaltres mateixos, sí. Distribuïu vosaltres les còpies, com us heu fet? Bàsicament el que funciona ara via musical, o el que a nosaltres ens funciona, i parlant amb diversos grups funciona, és el que es diu homemade. O sigui, tu t'ho fas. O sigui, nosaltres ens l'hem... Hem gravat el disco, hem fet la postproducció, hem fet el disseny, hem fet tallonsis i ara fem la distribució. O sigui, bàsicament és... Jo ho faig i jo m'ho menjo. Evitant així segones mans i... Sí, no, el tema de les distribuïdores sí que suposo que funciona. Però funciona a nivell de grups molt consolidats i molt gran, on també vegin que hi poden treure un rendiment econòmic alt. Nosaltres, clar, nosaltres això ho fem bàsicament per passar-nos-ho bé. O sigui, és un divertiment que fem i nosaltres sortim a l'escenari, fem l'espectacle, gaudim, disfrutem i intentem que la gent que ens veu també li agradi i disfruti, sense cap pretensió, diguéssim, d'arribar al número de vendes. Vau començar, com hem dit abans, el 2009, ara estem al 2011, realment és un període de temps que està marcat per una situació econòmica no gaire favorable i tampoc pel món musical. Per vosaltres, què suposa haver arribat fins aquí i haver tret el primer disc al mercat? Bueno, és un mèrit, però o sigui, com que ens hem fet, i a més,
com que ens vam fer tot i de forma en plan casolana i ens hem fet nosaltres, doncs encara ens fa sentir molt, molt orgullosos. Clar, sí que és veritat que actualment el món de la música, clar, funciona molt en el tema dels concerts. Mm-hmm. Vale? Molt vull dir que l'any en menys, però sí que els grups actuals viuen de fer concerts, no viuen dels discos. Mm-hmm. Vale? Amb la qual cosa, tot el que comporti fer un disco, doncs sempre et penses, oi, amb si em suposarà molt una gran despesa, però com, ja et dic, com que ens hem fet anant en mica nosaltres, amb el temps, gravant a casa, doncs també tampoc ens ha suportat una gran despesa econòmica. Pel que fa a les noves tecnologies, en aquest cas internet, xarxes socials, YouTube, com us ha anat bé aquestes eines? És fonamental. O sigui, actualment, i ja no és el futur, és el present, tot passa per internet i per la xarxa. I nosaltres, a més, creiem, tenim una filosofia de que ha de ser lliure, o sigui, el que és la música ha de circular, vale? I amb la qual cosa el nostre disc també està penjat a la xarxa. Es pot, via Facebook, via web, es pot descarregar. Estem encara acabant de configurar tot el tema de la pàgina web, però sí que creiem fonamental que la gent pugui obtenir això. Si vol pagant, paga, compra un disco, i si no, ho pot tenir pel seu iPod, pel seu iPad, el que faci falta via internet. I internet és fonamental també en el sentit, diguéssim, de fer-ne una gran difusió. O sigui, sí que els concerts, pot ser que la gent et vegi, que la gent passi per allà i digui, oi, què fan aquests tres bojos per aquí dalt, no? I dius, molt bé, però vull dir, realment la gent et coneix, o la gent parla, o la gent veu, et disfruta, opina, és a la xarxa. Uh-huh. Un dels esdeveniments d'enguany que també ha marcat ha estat la participació a la Zona 9, on també heu quedat finalistes. Que ha suposat que en The Rock us hagi vist? Bueno, realment ha sigut com un punt d'inflexió també, que sí, és important, o sigui, és molt, que vull dir, sí que és veritat que tal com han anat les coses, o sigui, ara la gent busca, o sigui, el panorama musical, uh-huh, és veritat que ara està en busca un perfil molt estil Manel, molt estil pop, però més amorós, no vull dir melòdic, exacte. I nosaltres, clar, toquem un tipus de música que a part de trucar temes que se surten del normal, no? Toquem una mica més d'espectacle, és diferent. I per això cal sorprendre molt que realment entréssim dins de ser finalistes. Uh-huh. I bé, molt bé, molt bé. Això ha permès també que la gent també ens hagi conegut, ens han sortit alguns concerts a partir d'aquí. Sí, ha sigut una part molt, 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 molt positiva. Uh-huh. Cal dir que també, precisament per fer promoció de la vostra, del vostre punt aquí al Zona 9, heu fet minicurtmetratge, una comèdia? Sí. Bueno, el concurs està pensat en que dels 18 seleccionats en quedaven 9. Uh-huh. I aquests 9, 4 els triava el públic, mitjançant una votació popular. I vam dir, home, vale, però què fem? Demanem el vot? Anem al carrer i fem els polítics, demanem el vot? No, vam dir, ens dediquem nosaltres a fer coses, diguéssim, molt visuals, molt, diguéssim, artístiques. Van dir, fiquem aquí, i com que ens agrada molt les sèries, vam dir, fem una sèrie per internet, el que seria el que es coneix com una sitcom. Uh-huh. Vam dir, bueno, i aquí doncs vam demanar el vot, però fent gags, fent bromes, no, amb uns guions que va fer i l'Alfons Bombau, hòstia, i realment hi van tenir molta acceptació, fins al punt que de 18 vam quedar 600, que bueno, estem super orgullosos, i des d'aquí també vull donar molt, molt les gràcies a tota la gent que es va apoyar, que són fantàstics. Uh-huh. De moment teniu dos capítols, però tindrà continuïtat aquesta exacte. Més esporàdicament, vull dir, però ara, per exemple, al llarg de les properes dues setmanes està previst que traiem el tercer capítol, i anirem fent capítols a la mesura que en sigui possible, diguéssim. No? Uh-huh. Esperarem, doncs, com evoluciona allà. Aquests capítols. Una pregunta, les persones que ens estiguin escoltant, on poden trobar aquest disc? Mira, aquest disc, o sigui, es pot trobar via a MySpace, vale? Mary Poppins Pop, o sigui, MySpace/Mary Poppins Pop. El més fàcil segurament serà trobar-nos via Facebook, on tothom hi és, uh-huh, i també es pot trobar com a Mary Poppins, vale? A mi llatina, vale?
i també amb una web que encara està en procés, allò que estem acabant de definir com fer-ho, però que també és www.marypoppins.com, amb la i llatina i una P. Uh-huh. I des d'aquí s'ho poden baixar, i si realment els interessa el format físic, doncs també el poden comprar, i llavors els enviem a casa i ja ho fem. Perfecte. Roger Geixà, moltes gràcies per acompanyar-nos a l'entrevista. Moltes gràcies a vosaltres per haver-ho convidat. Nosaltres continuem, però abans fem una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. Els membres de la Fundació Salut Empordà han proposat al comitè d'empresa que els treballadors acceptin rebaixar-se el sou un 5%. Amb aquesta proposta, segons explica el president de la Fundació, Santi Vila, es podria evitar l'aplicació immediata d'un expedient de regulació d'ocupació. De moment, ja s'han fet les primeres negociacions, però des de la presidència de la Fundació s'espera que aquest ERO finalment es pugui evitar. Les antenes de telefonia mòbil del carrer Balmes de Figueres segueixen generant queixes. Els veïns continuen demanant la retirada de les antenes de telefonia que hi ha situades a la terrassa d'un edifici al carrer Balmes de Figueres, que es va instal·lar el 1998. Ja està en funcionament el renovat centre cívic de la marca de l'AM. Aquest equipament s'ha ampliat i ha passat de tenir 540 metres quadrats a tenir-ne 1.500. El centre cívic ha de donar servei a tot el barri, però també serà una infraestructura clau per la ciutat. El nombre de sales on es podran fer activitats s'ha multiplicat per 3. A través de fotografies, diferents famílies expliquen les seves experiències de ser famílies d'acollida. Aquesta mostra fotogràfica vol animar les unitats familiars a tenir un membre en acollida, així com també mostrar la feina que es fa tant des de la Generalitat com des de la Fundació Infància i Família. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar. Molt bona nit. Ens veiem demà a la mateixa hora. Hola, què tal? Molt bona nit. A poc a poc la situació meteorològica es va normalitzant. Ja avui hem tingut temperatures màximes una miqueta més estables, més normals per aquestes dates de l'any, i deixarem enrere aquelles màximes que ahir encara van portar alguns rècords en diferents punts de Catalunya. Recordem que ahir vam tenir temperatures màximes...